Per mitjà de cada flor, hem anat fent tot un camí que conduís a tu. I a un tall de cada flor en plenitud s'ha penjat des del cor el sentiment. Però cal completar per a tu, Alicia, la transmissió del fet que estem vivint, que es fa saber allò que estem sentint i envia al cor el seu missatge a la gola. Que una veu siguen totes dient fort allò que tots diríem en parlar-te, allò que ens fa dir només mirar-te, que ho diga el teu mantenidor. Té la paraula na Antonio Ariño i Villarroya. Fallera Major de Valencia, Alicia Moreno Morales. Dames de la Cort de Honor. Honorable senyora vicepresidenta de la Generalitat Valenciana. Excelentíssim senyor alcalde de la ciutat de València. Digníssimes autoritats que ens acompanyeu en aquest acte. President i membres de la Junta Central Fallera, falleres, fallers, amigues i amics, permeteu que també salude a les persones que ens estan seguint a través de la senyal de televisió o en streaming. Bona nit a totes i tots. Les meues primeres paraules han de ser d'agraïment a l'excel·lentíssim senyor alcalde en Joan Ribó i la Junta Central Fallera per concedir-me l'honor que suposa per a un estudiós de la festa i aragonès d'origen ser aquesta nit el mantenidor de la nostra Fallera Major i de les dames de la seva cort. Mai havia pogut imaginar aquest privilegi que també és un compromís. En les converses que he mantingut amb Alicia Moreno, hem parlat de la seva militància fallera des dels 8 anys, de les seues primerenques inquietuds culturals. A mi em donaven un llibre i em podien deixar tranquil·la. De les seues expectatives vitals, dona independent, amb una ocupació professional consolidada, emprenedora, esportista, amant de la música i del cinema, que havent cursat una carrera tecnològica sent una xicoteta frustració per no haver pogut exercir-la encara. Però sobretot, hem parlat de les falles i en un moment determinat li he preguntat per les característiques que hauria de tenir per a ella una falla ideal. Atesa la celeritat amb la qual ha respost, la seva visió és clara i ferma. Ha subratllat especialment 3 i començaré per la tercera. Una falla ha de destacar ser cridanera i airosa, atraure i seduir des de lluny. Si us pareix, la construirem en la nostra imaginació entre totes i tots. Jo crec que el remat de la falla hauria de ser una arca, un cofre o un bagul, que cadascú trie. Això sí, està obert i conté tota la extensa i intensa història d'aquesta festa. És més, en mirar al seu interior, no només veiem els objectes materials en què s'ha plasmat, cobrant vida en hologrames tots els tallers i casals, els monuments i llibrets, sinó també els seus moments més entranyables. Els xiquets i xiquetes arrossegant les estores velletes, la plantar, despertar, cercavila, animació i bullici, l'ofrena i, com no, la cremar.
Si ens endissem i capbussem al fons de l'arca, podem veure aquell oficio del corregidor de la ciutat de 1784, solicitant que no se permita hacer fallas por las calles en la noche víspera de Sant Josep, sinó en les plazas. També veiem una fulla del periòdic El Cid, de 19 de març de 1849, on diu: «El presente año ha sido un furor de fallas. Hablamos de las que merecen el nombre de tales, pues si aplicar fuéramos el dictado a todos los monigotes y trastos viejos que se dan de baja en esta ocasión, deberíamos decir con Quevedo, puede el guarismo llegar a miles». I encara li faltava incloure les innumerables i pequeñas hogueres que, seguint el costum, encenien els llauradors en portes de barraques i alqueries al toc d'oració en obsequi a Sant Josep. Les falles i, en general, la festa popular eren mirades amb recel per les autoritats i per la premsa burgesa. En realitat, des que tenim notícies fiables de la festa, fins a 1901, l'Ajuntament les va tractar com una expressió que inevitablement havia de tolerar, però que no li agradaven, perquè desentonaven amb el projecte de ciutat moderna impulsat des del poder municipal. Per això, es dictaven ordres de precaució, eren prohibides, es posaven impostos per plantar-les i es practicava sistemàticament la censura. Per primera vegada, en 1901, l'Ajuntament va destinar 150 pessetes a la festa. Sabeu quantes va gastar aquell any en la Fira de Juliol? Més de 92.000 pessetes. I en el Corpus, 9.000. I per al Carnestoltes, quasi 6.000. Aquestes eren les tres festes importants de la ciutat. Les falles es cremaven en la vespra de Sant Josep i tan sols eren això, focs de vespre. Però el seu arrelament era com la primavera o com un torrent d'aigua que no es pot reprimir o detenir. I van anar obrint-se camí entre les altres festes. Les èlits i autoritats pragmàtiques van optar aleshores per canalitzar-les i modernitzar-les mitjançant l'am dels premis i la projecció turística. És molt important deixar-ho clar. Les van canalitzar sense poder dominar-les. Dècades després, entre 1927 i 1932, es convertirien en la festa principal de la ciutat, la festa per antonomàsia, la festa de la identitat valenciana. Quin salt tan extraordinari en aquests 2 segles. Primer, una festa veïnal del comú dels veïns, com les festes de carrer, que també gojaven d'un extraordinari arrelament. Perquè dir falla, deia el llibret de la Pau de 1924, és carrer, xirigota, bunyols, germanor entre veïns en un ambient popular. Després, es convertirien en una festa municipal i pública. En 1927 es creava el Comitè Central Faller, que donaria pas a l'Associació General Fallera. En 1929 s'estrenava l'himne faller. En 1932, l'Ajuntament va assumir una participació activa en la festa. I en l'actualitat, al segle XXI, en 2016, amb aspiracions legítimes per ser reconeguda com una festa global, patrimoni immaterial de la humanitat. Comunal, pública, global. Què requisits es precisen perquè una festa siga declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat?
Al final tornaré sobre aquesta qüestió. Continuem. La primera característica d'una falla, de la falla ideal, de la qual parlava jo en Alicia, segons ella, és la sàtira. Les falles han de desbordar humor i ser crítiques, purificadores. I, efectivament, la sàtira no és una part més del monument. Per exemple, les escenes de la base. És la seva ànima i essència, la sang que recorre capilarment totes les figures i peces. De fet, la sàtira constitueix un tret substancial de la nostra cultura valenciana, com bé mostra l'èxit de les nombroses revistes i diaris del segle XIX, per exemple La Traca, que ara podem conèixer gràcies a la digitalització de la Biblioteca Valenciana. En aquest sentit, el llibrer de la comissió organista Plasència, Maestro Lleó, deia: «Molts creuen que les falles un monument han de ser, i el mèrit és la metralla que se porta en l'argument». Fetes de materials humils, les falles es nodreixen de l'enginy, però han d'anar més lluny. Requereixen gràcia, però no són complaents. En el carrer de la Beata s'editava els fallers, s'editava en un periòdic, el FEM, que portava per subtítol «Periòdic destinat a agranar totes les immoralitats espanyoles». Els fallers del carrer Gràcia Padilla tragueren la capçalera La Fam, i en moltes d'elles apareixia un discurs que condensava un diagnòstic crític de la situació social en 3 paraules: fem, fam, fum, i que cercaven en el foc una neteja i purificació. Així, la revista El Tabalet, en 1847, deia en els seus versos: «En els marxens del Xúquer no es cria avui altre encisam, sinó els 3 referits, a saber, fum, fem i fam». Com avui es diu en el llenguatge del cinema, amb moltes d'aquelles falles podrien fer un remake i amb alguns petits canvis de llenguatge, prima de risc, inflació, corrupció, retallades, atur, flexibilitat, precarietat, deute, ressonarien de plena actualitat. En la falla Cruce de Graciatormo deia: «Si les coses van aixina i tant el dogal apreten, ni tan sols per a tonyina les faenes ja no es presten». I en el carrer Alboraya remataven: «Els jornals estan per terra, la indústria paralitzar, l'agricultura morint-se, el comerç boquejant, i el globus dels preus puja que puja, sense por, sense pietat». Com funcionava la censura en aquells temps? Primer hi havia que presentar els esbossos i llibrets. En l'Ajuntament es conserven amb les marques de les prohibicions. Després de la plantar, arribava la segona inspecció. Una crònica periodística refereix amb humor que los municipales recorrieron las fallas, aquí afeito una, allá suprimo un personaje, más allá descorona una matrona y acullá derribo un símbolo. En un periquete quedaron como nuevas. Doncs sí, la sàtira és l'element fonamental si de falles parlem. Ja tenim la tercera característica, la verticalitat, i també la primera, la sàtira. Quina serà la segona? Jo no seria just amb les paraules d'Alicia si no col·locara realment en primer lloc, en comptes de la sàtira, els protagonistes que la fan viable. El món faller, les comissions i totes les persones que d'una manera o altra fan la festa, recordant especialment a artistes, músics, pirotècnics, indumentaristes, bunyoleries, floristeries,
tot un univers ric i complex que ha crescut amb el temps i que arrossega una participació directa de centenars de milers de persones. Sense el seu alè, l'ànima de les Falles, la sàtira, no es materialitzaria. I els cartons, fustes, vestits, pintures, no es convertirien per uns dies en art efímer que inunda els carrers i tampoc calaria en foc la nit de la cremà. Tot aquest univers social està avui condensat ací en tu, Alicia, i en les dames de la teua cort. Enguany tenim una fallera major que prové d'una comissió de barri, perifèrica, en concret de la comissió Dr. Álvaro López, Sant Joan de Déu, del sector Malvarrosa Cabanyal Veteró. Alicia ha expressat el seu orgull de sentir que per primera vegada una comissió del Marítim assoleix la màxima representació simbòlica de la festa i junt amb ella també altres comissions de les dames de la cort. De les seues companyes, diu Alicia, cadascuna té alguna cosa especial que fa que el grup estiga complet. Emma, Beatriz, Tamara, Alba, Paqui, Almudena, Maria, Begoña, Iris, Pepa, Andrea i Ainhoa. Enhorabona a totes. Ja tenim les tres característiques fonamentals de les Falles: participació veïnal, sàtira, verticalitat. I és aquesta falla en la que, en un bagul màgic, hem col·locat tota la seva història, la que aspira a ser reconeguda com a patrimoni immaterial de la humanitat. Vull cridar la vostra atenció sobre el terme humanitat, una paraula densa si n'hi ha, amb moltes dimensions, una paraula que no es pot utilitzar a la lleugera, humanitat. Què vol dir patrimoni immaterial de la humanitat? Com ha estat definit per UNESCO? S'entén per patrimoni cultural immaterial els usos, representacions, expressions, coneixements i tècniques, juntament amb els instruments, objectes, artefactes i espais culturals que els són inherents, que les comunitats, els grups i, en alguns casos, els individus, reconeguen com a part integrant del seu patrimoni cultural. Aquest patrimoni cultural immaterial que es transmet de generació en generació és recreat constantment per les comunitats i grups en funció del seu entorn, la seva interacció amb la naturalesa i la seva història, infonent-los un sentiment d'identitat i continuïtat i contribuint així a promoure el respecte de la diversitat cultural i la creativitat humana. A l'efecte de la present convenció, afegeix UNESCO, es tindrà en compte únicament el patrimoni cultural immaterial que siga compatible amb els instruments internacionals de drets humans existents i amb els imperatius de respecte mutu entre comunitats, grups i individus i de desenvolupament sostenible. Aquesta definició, que com podeu imaginar ha estat resultat de molts debats i negociacions, es deu assumir en la seva totalitat. Des del meu punt de vista, no pot ser més encertada i completa. Em permetré assenyalar alguns elements per anar concloent. El patrimoni sempre és una selecció de determinats aspectes del passat. En el nostre bagul hem col·locat tota la història de les Falles, però és impossible mantindre viu tot el passat. Moltes coses no tornaran, i és millor així. Hi ha pràctiques perilloses que han estat superades, civilitzades
podríem dir en l'actualitat. Per això mateix, el patrimoni està viu i, com diu UNESCO, és recreat constantment. La festa no és un fòssil. Està viva i, com tot el que és viu, canvia. Com es practica la selecció i com es defineix el que és patrimoni? En el cas de les falles, a través de les seues comissions i organització. En elles es recrea el sentit de comunitat. Ara bé, no hi ha comunitat veritable si no es funda en l'art o les regles de la civilitat. La comunitat de la que parla UNESCO ha de ser inclusiva i respectuosa de la diversitat. No pot funcionar com un club privat, selecte i elitista. Molt al contrari. Haurà de ser un espai social obert i inclusiu. Si em permeteu l'expressió, una escola de democràcia. Contra la vida precipitada i agitada de cada dia, a mig camí entre la família i el lloc de treball, les comissions i els veïnats d'on naixen poden ser bressol de vida cívica. Espais on s'aprèn la confiança, la lleialtat, la responsabilitat i la solidaritat. Però, sobretot, la UNESCO recalca que a efectes de l'esmentada convenció solament podran ser considerades aquelles pràctiques que expressen valors ètics reconeguts, respecte a la diversitat cultural i la creativitat humana, als drets humans i al desenvolupament sostenible. Per tant, el patrimoni té a veure amb el present i el futur més que amb el passat, i el patrimoni de la humanitat ha de ser allò que es mereixen les generacions futures. És memòria, però també utopia. Està teixit dels filaments i fibres del passat, però sobretot dels nostres ideals, somnis i esperances projectades cap al futur. Aquests ideals han de desbordar pel cofre arca o bagul del remat de la nostra falla, perquè un foc transparent, agitat, viu i lluminós, sacsege i reduïsca a cendres el fem, la fam i el fum. I puguem dir amb Miquel Duran: serà una bella nit, la nit il·luminada. La llum coronarà les serres valencianes i sorgirà indomable el foc dels ideals. Benvolguda Alicia, benvolgudes dames de la Cort d'Honor. D'ara endavant representeu la nostra ciutat en allò més estimat, noble i vell. Quan sentiu tots aquests dies aquesta expressió que és naturalment del cor de la gent guapa, estan pensat en això, que representeu lo més estimat, lo més noble, lo més vell de la nostra ciutat. És una responsabilitat que heu assumit conscients, amb entusiasme, i que us agraïm de tot cor. Sabeu que serà una experiència perdurable en les vostres vides. Desitge que la nit de la cremà vosaltres també visqueu i compartiu amb totes i tots aquestes paraules. Serà una bella nit, la nit il·luminada, i sorgirà indomable el foc dels ideals. Així tot, recordant la tradició, també desitge ferventment que ressone en les vostres orelles, en apagar-se les últimes flames, amb les últimes espurnes bellugant-se en el cel de València, aquesta saviesa popular, segons la qual de la festa la vespra. Que visca València i que visquen les falles de 2016. Moltes gràcies a totes i tots. És acord del ple de la Junta Central Fallera
Imposar a Antonio Ariño y Villarroya, mantenidor de la Fallera Major de València, el bunyol d'or honorífic. Benvolguda Alicia, volguda cort d'honor, els fallers i tota la vostra ciutat vos ofrenen els desitjos dels més feliços dels regnats. Vos entreguen el seu amor i la seua fe. Amor i fe per allò que sou i allò que representeu. És el mateix amor i fe que professem quan es reafirmem cantant a la nostra terra, interpretant el nostre himne.